Espanyol, Sí. el tribut a Guns N' Roses i Metallica, però tu estàs aquí per altra cosa. Bueno, jo estic fent, aquí ajudant una miqueta a la ropa xucling. Què és el Xupes? Bueno, és de la FANO, que és una casa on els nens que estan en tractament oncològic tenen oportunitat de tractaments de llarga durada, vindre una estada. Sí. Són famílies que venen de fora normalment i tenen tractament al Vall d'Hebron o a hospitals de Barcelona i tenen uns apartaments habilitats. I quan esteu als Estats Units? Ara al Poble Espanyol estem fent la campanya aquesta de Rock and Grill, estem cada dijous i després està el Rock and Kids, que és cada 2 dissabtes. Cada dos, ja sabeu, Proper al 30 de juliol, amb tribut a Beatles. Beatles? Quina cançó de Beatles t'agrada? Lucy in the Sky with Diamonds. Mortero San Marino, igual. Doncs ja sabeu, heu de venir a Poble Espanyol, no per la música, sinó per ajudar els nens. D'acord? El rock per xuclis. No pel xucles.